coronavirus et vol infectar, però si em segueixes amb tu no podrà. Porta mascareta, renta mans i guarda distàncies amb el personal. Les 3 M's venceran. Mascareta, metres mans. La temperatura t'has de prendre avui. No surtis de casa en quasi 38. Amb la mascareta tapa el nas i no te la treguis si no has de menjar. Les 3 M's venceran. Mascareta, metres mans. Quan a la gentada vegis apropar, guarda les distàncies, no t'has d'acostar. I si algun amic vol saludar, pica amb el colze, no ens podem tocar. Les 3 M's venceran. Mascareta, metres mans. Quan rentis les mans amb aigua i sabó, ensabona bé, que duri 20 segons. En gel hidroalcohòlic és millor. Les mans cada dia renta-me'n 5 cops. Les 3 M's venceran.